Bon dia, aquesta és la situació plàcida que hi havia avui de matí a Menorca, però podria ser una imatge de molt d'altres punts de les Balears, perquè el mes de febrer acabarà en la mateixa dinàmica que ens ha acompanyat tot l'hivern, situació anticiclònica relativament tranquil·la, temperatura que no destaca ni per càlida ni per freda, en definitiva un temps monòton que ens ha acompanyat gran part del mes de febrer, del mes de gener i del mes de desembre. Avui a primera hora ha plovisquejat a punts de Menorca i això ja és novetat. Però sí, ha estat una pluja de molt curta durada, primera hora del matí, després ja ho veus, aquestes imatges en donen testimoni. El sol ha sortit tot d'una i, en definitiva, tancam un trimestre hivernal, perquè avui acaba l'hivern meteorològic i demà començarà la primavera. En tancam un trimestre que realment haurà passat a la història per a ser sec i realment de molt poc moviment. L'anticicló ha dominat tot l'hivern, el panorama ha bloquejat el pas de línies de fronts, ha evitat la formació de borrasques, no ha plogut i és ben hora que plogui. Hem de dir, en aquest sentit, que tenim novetats a la vista, perquè a partir de dijous cap vespre i sobretot divendres podria arribar a qualque precipitació encara i ulls, és a dir, caure precipitació més o manco profitosa. Queden molt de dies, encara és molt prest per dir quan i on pot caure aquesta precipitació, però sembla que a la fi hi pot haver qualque canvi. Ara en parlarem d'això. Començarem fent un repàs a les precipitacions, però a les precipitacions que han caigut fins ara enguany. I veureu que realment el mes de gener i el mes de febrer han estat mesos molt secs. Això no fa falta dir-ho. Però realment les quantitats de precipitació destaquen per baixes. És que realment ha plogut molt poc enguany. Hi ha bandes de les pitiures que passen de 20 litres, però ha estat una precipitació realment molt mal distribuïda, a més de ploure poc. En el cas de Sant Antoni de Portmany, 5 litres en dos mesos. Realment és una precipitació escassa. Ha plogut una vintena de litres en el nord de Mallorca. Això que veus d'Artà, evidentment, no són graus centigraus, sinó que són litres per metre quadrat. I en el cas de Menorca, per exemple, 21 a Ciutadella, 22 a Ferreries, totes les estacions passen de 20 litres per metre quadrat, i en el cas de Mou són 21 aquells que han caigut, més dos que han precipitat avui de matí a primera hora. Sembla irònic, però sí, el mes de febrer ha acabat amb aquestes precipitacions escasses, com ha estat la resta d'enguany. Aquí les tenim. Hi havia en el radar a primera hora aquesta taca de precipitació, que després ja s'ha esvaït. N'ha comparegut una alta que semblava que duia bona direcció cap a les Pitiuses, però ha estat arribar a terra i s'ha desfet. De precipitacions ja no en queden en el radar i precipitació encara lluny per aquestes pròximes 24-36 hores no n'hi ha. No vol dir que demà no pugui fer una brusqueta com aquestes que acabem de veure, però no serien precipitacions importants. Si ha de ploure aquesta setmana, serà divendres. També repassarem les fotografies que ens heu fet arribar al nostre correu electrònic i començarem amb aquesta posta de sol d'ahir cap vespre des de Santa Ponça. La veritat és que avui de matí n'hi havia de nígols. Aquí les veiem amb aquestes cortines de precipitació des de Cala Bona. Són aquests 2 litres per metre quadrat que han caigut a punts del llevant de Menorca. Imatge d'Eucanada també a primera hora del matí. La sortida del sol, en aquest cas, des de l'altre extrem de Mallorca, des de Puigpunyent. Imatge de Cala Millor. Avui és un dia de veure nígols cotonosos en qualque moment de la jornada, però no seran els nígols que acabin amb aquest període sec, perquè d'ells no n'esperem, de precipitació o com a mínim precipitació destacable. Imatge de la situació marítima, de moment bastant tranquil·la, no hi ha canvis a la vista aquestes pròximes jornades, la mar continuarà més o manco bastant tranquil·la també. Imatge del port del Cudi amb aquest nígol decoratius, a damunt les muntanyes i per acabar ho farem a Cala Agulla. Han arribat massivament en aquest sector del llevant de Mallorca, grumers en massa, i és un fet relativament freqüent que passi, sobretot en els mesos de final d'hivern i principi de primavera. Veurem si finalment això se confirma i va a més, però vaja, en principi és un fet relativament freqüent i habitual. Això sí, és una imatge ben curiosa. Anem al temps. El temps que de moment és bastant tranquil, perquè els nígols de més importants ja s'han esvaït, a més, i en queda qualcun cap a les Pitiuses, en el sud de les Balears en general, i aquí tenim una línia de front que a poc guanyarà terreny aquestes pròximes hores, deixant algunes precipitacions també escasses cap al nord de la península Ibèrica. No serà el front que ens dugui el canvi de temps de moment. És un front que aquí a les Balears passarà sense cap casta de pena ni glòria. En el mapa d'Isoares, previst per aquestes pròximes 2-3 jornades, sí que podrem intuir un poc els canvis dels quals hem parlat al principi de l'espai del temps.
Aquesta és el front que arriba en vista demà migdia, és una àrea de baixes pressions molt discreta, la línia front travessarà al nord de la península Ibèrica, però no és una línia front especialment activa. Farà que en vista dimecres i dijous tinguem algunes pinzellades de núvols prims, però no és el front del canvi. El front del canvi arriba dijous a migdia amb una àrea de baixes pressions ja un poc més profunda, situada cap a l'Atlàntic, cap al golf de Biscaya. L'anticicló haurà basculat cap a l'Atlàntic, també cap al nord del continent europeu, i aquesta línia de front, que ve acompanyada d'aire fred a la part posterior, sembla que, en vista de divendres, se situarà just damunt les Balears, per tant, ja tindrem els núvols propis d'una línia de front i la seva activitat, amb algunes petites precipitacions, però se formaria una àrea de baixes pressions a la Mediterrània. I això ja és extraordinari, perquè fa més de 3 mesos que no se forma cap borrasca en certa entitat aquí a la Mediterrània. Haurem de veure on se situa finalment i de quina manera ens afecta, però sembla que a la fi divendres podríem veure ploure. Molt probablement no plogui a tot arreu, això també ja vam dir d'entrada, i molt probablement no sigui la precipitació que molta de gent espera i aquella que segurament acabi d'omplir les reserves hídriques. No, no ho serà, però serà un canvi de dinàmica. Queden molt de dies, per tant, atents a la previsió aquestes pròximes jornades. De moment, avui cap vespre, sol a tot arreu, amb aquests núvols que són una mica més abundants, cap a Eivissa i Formentera, en principi sense precipitació, també en el ponent de Mallorca n'hi pot haver qualcun de més desenvolupat, sol a la resta. Temperatura sense canvis, un poc més elevada que la d'ahir, i per demà una situació semblant a la d'avui. Se reforçarà el vent de component oest, del sud-oest serà, si no és ponent, serà llebeig, i això farà pujar la temperatura a l'interior de Mallorca, sobretot, i a punts del llevant de les Balears en general. Pensant que qualque temperatura podria superar els 18 graus, això passaria cap a l'interior de Mallorca, amb un dia assolellat, en presència d'alguns núvols cap a l'interior, també cap al llevant, no és que tant qualque brusca, com ha passat avui a Menorca, un, dos, tres litres per metre quadrat. En definitiva, molt poqueta cosa. Sol i núvols a Menorca, més sol cap a Eivissa i a Formentera. La temperatura mínima, hem de dir que en general es manté sense canvis, amb excepcions cap a l'interior de Mallorca, on baixarà i no descartant qualque gelada puntual, molt feble. En vista de dimecres puja la temperatura màxima i mínima, amb valors que podrien fregar els 20 graus, una jornada agradable, amb permís de qualque núvol prim, però en general assolellada. En vista de dijous, tens més o manco similar, però a partir de dijous migdia, progressiu increment dels núvols, arriba aquella línia de front i el cel se començarà a tapar, sobretot cap en el sector oest de les Balears. I en vista de divendres, els canvis, baixa la temperatura, ambient tapat i algunes precipitacions, preferentment a Mallorca i les Pitiures, això és allò que veiem avui, ja veurem què acaba per passar, però seria una novetat i una bona notícia després de tant de dies sense precipitació. Aquí ho deixam, acabeu de passar un bon cap vespre.